Avui, la xarxa de centres municipals d'educació especial se suma a la xarxa d'escoles municipals de persones adultes i aviat es sumaran altres xarxes, consolidant un sistema de xarxes de centres de titularitat municipal a la demarcació que de ben segur reforçarà l'acció dels governs locals en el desenvolupament del servei educatiu de Catalunya. Des de la Diputació de Barcelona volem corregir, si em permeteu l'expressió, l'oblit històric que han patit aquests centres i hem encetat una línia de treball per donar suport als municipis per dotar-se de polítiques i recursos educatius per a tothom. I ho volem fer a partir de la forta convicció personal i de la institució que avui represento, que l'educació és un dret de la ciutadania sense exclusions, sense data de caducitat, que ens implica a tots i a totes. Perquè allò que ens dona sentit a la nostra feina com a administració local és precisament poder acompanyar les persones, des de la proximitat, en els seus processos de formació i d'aprenentatge en les diferents esferes de la vida, amb independència de les seves situacions personals, de les seves capacitats o del seu bagatge. Com sabeu, fins al moment aquest treball s'ha concretat amb una línia de suport a la creació d'aules d'estimulació multisensorial a les escoles bressol municipals i en un grup de treball format per vosaltres, els tècnics municipals i les direccions dels centres, amb l'encàrrec de consensuar prioritats, necessitats, oportunitats i el disseny de la xarxa que avui presentem. Crec que és una oportunitat única d'un treball en comú entre les diverses entitats que en formem part i que també atén doncs, aquesta tasca que feu els docents dia a dia i que ens permet treballar des de la diversitat. Treballar les competències per programes individuals, fer adaptacions, la transversalitat, els treballs de la comunitat d'aprenentatge i servei, són maneres d'educar que han sorgit de l'educació especial i que ens omple de satisfacció que s'utilitzin en aquests moments a l'escola en general ordinària. Crec que queda molt camí encara a fer per la inclusió, però això segurament és el primer pas. La Diputació de Barcelona impulsa la creació de la xarxa de centres municipals d'educació especial amb la voluntat d'intensificar el suport a la sostenibilitat i millora d'aquests centres educatius amb el propòsit de posar en valor la contribució del món local a l'educació inclusiva. La xarxa s'inscriu en l'estratègia de la Diputació de consolidar un sistema de xarxa de centres educatius municipals amb la intenció de reforçar l'acció dels governs locals en el desenvolupament del Servei d'Educació de Catalunya. Sou tan amables, el Francesc Eroles, sisè tinent d'alcalde d'Educació, Joventut i Infància de l'Ajuntament de Granollers. Per tant, doncs, ja podem dir que tenim la xarxa.